Cada any s'obren noves vies ferrades al nostre país, algunes més difícils que d'altres, però totes amb l'objectiu de superar parets de roca amb vistes a magnífics paisatges que d'altra forma només són accessibles als escaladors. Una de les més noves és la via ferrada anomenada Roca Foradada, que avui farem en companyia de dues noies. Aquesta ferrada s'inaugura principalment l'any passat, l'any 2025, al juny. Llavors va estar un temps tancada pel tema de la nidificació d'aus, que ara mateix tenim 4 mesos, des del 15 de desembre fins l'1 d'abril, que la ferrada no es pot entrar perquè està regulada pel tema de la nidificació d'aus. Farem un itinerari començant de K2 a K3 i passarem també pels trams de dalt, que tenim també algun tram de K4. Ens trobem a la comarca del Pallars Jussà, al nord de la ciutat de Lleida, dins de les serralades que formen el Prepirineu. L'aproximació fins a peu de paret requereix de caminar, primer per carretera i tot seguit agafar un corriol ben marcat per dins del bosc, que ens portarà en poc més de mitja hora fins al començament de la via. Aquí comença la ferrada, diguem-ne que comença el camí d'accés, camí equipat d'accés a la via ferrada. Qui condueix aquesta ascensió és una jove guia de barrancs i també d'espeleologia, que va finalitzar els seus estudis el 2015. Després de treballar un temps amb diferents empreses, es va posar pel seu compte. Treballo de guia concretament des de l'any 2015, que és l'any que ja vaig acabar totes les formacions, i em dedico als esports de natura perquè realment m'encanta fer esports i m'encanta la natura i m'agrada molt estar amb el contacte amb la gent. Llavors crec que és una feina ideal quan t'agrada molt fer l'esport. Es pot viure d'això, però no és fàcil. No és fàcil perquè els hiverns són una miqueta complicats, llavors fent més formacions i després tenim la temporada forta, primavera-estiu, però no és fàcil, la veritat. Ara aquí trobem una cruïlla, que per aquí podem accedir al tram, diguem-ne, difícil de la via, que seria un K4, i nosaltres accedirem per aquí, que és el tram K2, K3. Un segon tram amb cadenes permet superar esglaons de roca abans d'arribar pròpiament a la paret, concretament el gran mur de roca per on passa la via ferrada. Cap a ponent hi ha la vall de Serradell, també formada per roca conglomerada, amb tons carbasses, i per sota nostra està la vall del Flamisell, amb la carretera que connecta la població de la Pobla de Segur amb Pont de Suert. Ja arribem a l'inici de la via ferrada. Aquí comença el tram de K2, K3. La ferrada té aproximadament uns 100 i pico metres de desnivell i uns 400 metres de longitud. El recorregut. Llavors començarem pujant aquest recorregut de K2, K3 fins a arribar a les Balmes i a l'Escala. Uns bons passamans permeten pujar per un tram ben vertical. Es tracta d'una paret que, talment com la proa d'un immens vaixell de pedra, forma la part del davant d'un llarg cingle, amb parets de prop de 100 metres. Aquesta via ferrada té un altre accés, de fet, dos, un més senzill, de nivell K2, i un altre de més exigent, per a la gent més forta i experimentada, de K4 a K5. Noèlia, però, ens porta el recorregut que habitualment fa amb els seus clients. Ara hem començat pel primer tram vertical de K2, K3 i fins ara arribem aquí a una zona de baumes naturals que aprofiten, diguem-ne, la forma de la roca per fer tota la progressió de flanqueig de la ferrada. Això és un camí natural, però amb equipació en verticalitat, clar. Als clients el que més els agrada són els desploms, els passos més divertits, pèndols, paisatges, una miqueta l'aventura, no?, que són les ferrades. Només caminar per aquesta feixa natural penjada entre parets ja per si sol val la pena. Aquí tenim una escala i un pont
que ens trobarem per continuar la progressió de la ferrada, un pont tibetà i una escala vertical molt xula que ens puja a les plantes superiors de la ferrada. Uau, és preciós, espectacular. Amb aquestes vistes, lloc increïble. Aquí podem veure el que portem de recorregut, sobretot el llarg i bonic flanqueig que ens condueix a un vertical morro, per on continua la via fins dalt de tot. A part de barrancs i espeleologia, Noèlia té una especial predilecció a l'activitat que estem fent. Perquè és vertical i aèria, no? El que ens agrada de les ferrades, la verticalitat i els trams aeris. Però segurs. Segurs, clar, anem lligats tota l'estona i ara farem també un tram amb corda assegurats per anar més segurs a la remuntada. Aquest és el pas més difícil i també especial del nostre recorregut. Es tracta d'una escala de cable que ens obliga a progressar totalment penjats a l'aire i, per tant, amb una gran dosis de verticalitat, el que fa pujar l'adrenalina de la majoria de clients. Vale, Anna, et llenço la corda, ancora't amb el mosquetó a l'anell ventral de l'arnès. Pues ara anem a assegurar aquest tram de l'escala amb corda per seguretat, per la verticalitat de la pujada. De moment, molt guapo i molt espectacular. I no tremoles ni res. Bueno, una mica, però amb la corda superbé. Que guai. Ja tocats pel sol, continuem l'ascensió completament vertical, ara per bons passamans de ferro, ancorats perfectament en aquest morro de compacta roca conglomerada. Al poc trobem el trencall per als que busquen emocions més fortes, ja que cap a la dreta hi ha el tram de K5. Nosaltres, però, continuem pujant recte amunt. Avançar amb seguretat passamà a passamà per aquest vertical mur de roca amb immenses vistes sobre el paisatge que ens envolta no té preu. És de les sensacions més agradables que té el fer aquest tipus d'itineraris. No és estrany que les vies ferrades cada cop tinguin més adeptes. Després del tram vertical, la paret s'ageu i caminant avancem fins al següent mur de roca, sempre assegurats al cable de vida que ressegueix de cap a peus tota la via. Ja al tram final de la ferrada, la muntanya va fent un seguit de panxes que superen fàcilment, ja sigui amb passamans o bé amb llargs trams de cadenes que faciliten la pujada. Molt bé, doncs ara, Anna, arribem just al lloc que li dona nom a la via ferrada. Es tracta del llom de la muntanya que, a mesura que anem pujant, cada cop es fa més esvelt, fins a arribar a un indret que, talment com la cirereta d'un pastís, permet arrodonir l'excursió. Doncs arribem aquí al punt culminant de la ferrada, la Roca Foradada. És una formació geològica en conglomerat, com una finestra, amb unes vistes espectaculars d'aquí del Pallars. Són unes 2 hores per arribar fins a la Roca Foradada i considerem la ferrada d'un nivell mitjà, més o menys. De fet, més que una roca foradada, es tracta d'una llastra recolzada a l'estret llom d'una de les diverses estructures que forma aquest immens massís rocós anomenat Rocs de Sant Aventí. Talment com un gran finestral, permet contemplar unes magnífiques vistes d'un costat i altre, tant al nord com al sud de les valls del Flamisell i de la Noguera Pallaresa, respectivament. Des d'aquí podríem agafar un corriol, ja de baixada, però Noèlia i l'Anna volen arribar a dalt de tot, de la via ferrada. Per això continuen pujant, ara per un tram una mica més difícil, justament el que cal superar per col·locar-se al damunt del Gran Forat.
trams a peu sense el cable i posteriorment altre cop assegurats per superar diverses panxes de roca, alguna fins i tot amb passos una mica extraplomats, ens condueixen, ara sí, al capdamunt de tota la via. Ja tenim això, ja arribem al final de la ferrada, al mirador. Ja aquí finalitzem i agafem el camí de baixada, uns 45 minuts fins al cotxe i disfrutem d'aquest meravellós paisatge i d'un dia fantàstic de vies ferrades. No cal dir que la ferrada ha estat excel·lent, com queda constància en les imatges, però tant el camí de pujada com, sobretot, el de baixada, són molt d'agrair en dies de bon temps, especialment per les vistes que podem gaudir sobre la plana intramuntanyosa de la Conca de Tremp, amb la gran làmina blava que forma el pantà de Sant Antoni, envoltada de les serres prepirinenques.